febre és un síndrome que es caracteritza per un augment de la temperatura corporal acompanyat de malestar general que acostuma a ser indicador d'infeccions o altres patologies. Els límits normals de temperatura corporal es situen entre 36,5 i 37,5 graus. Tot i això, els valors poden variar segons el moment del dia, la zona on es mesura la temperatura o bé entre individus. Si ets una persona adulta i sana amb valors superiors als 40 graus, hauries de dirigir-te a urgències. És una situació diferent si pertanys a un grup de risc. En aquest cas, a partir dels 38 graus ja es considera com a raó suficient com per acudir a un servei mèdic. Entre els principals grups de risc ens trobem amb tres grans grups: la gent gran, els adults amb malalties cròniques i els nens. Parlarem amb un pediatre sobre quan la febre no hauria de suposar una visita a urgències en un nen. Una febre que és autolimitada, que és lleu, que no s'acompanya de símptomes preocupants, de símptomes d'alarma, i quan es dona en un nano que per lo de més és un nano fort, sa, ben cuidat, han de saber que són febres autolimitades i que inclús la febre és un mecanisme de defensa, que la febre és part del sistema immunitari, que la febre engega el mecanisme de resposta immunitària, cel·lular i humoral, i per tant que no està justificada aquesta fòbia que tenim a la febre. Quins símptomes ens han d'alarmar en un nen amb febre? Quan hi ha petèquies, quan hi ha rigidesa de nuca i quan hi ha dificultat respiratòria i intolerància als líquids, quan hi ha aquell baveig que són el que diuen en anglès el drooling, són incapaços inclús de passar-se les pròpies secrecions salivars. La febre no sempre suposa una urgència. Tot i això, en alguns casos cal actuar amb responsabilitat i acudir a un servei mèdic o a un metge.